La regidora de l'Ajuntament de Manresa, Cristina Cruz, ha manifestat la seva voluntat de deixar la política activa quan acabi aquest mandat el proper 28 de maig. Cruz formava part de les llistes electorals de fa 8 anys per Esquerra Republicana de Catalunya, quan va entrar de regidora per aquest partit. Va ser nomenada al febrer de 2016 regidora delegada d'Ocupació i de la Dona fins al maig de 2017. I des d'aleshores i fins a la finalització del mandat 2015-2019 va ser regidora d'Ocupació i Emprenedoria i regidora delegada de la Dona i Igualtat. Va ser en el moment en què Esquerra Republicana de Catalunya va establir pacte de govern amb Convergència i Unió en el segon mandat de Valentí Junyent. En aquest segon mandat, que va guanyar Esquerra per 10 vots en els comicis municipals d'ara fa 4 anys, Cruz va ser designada regidora d'Ocupació i Emprenedoria i de la Dona i Igualtat de l'Ajuntament de Manresa. Després de 8 anys, creu que és el moment de deixar-ho. I ara porto ja gairebé 8 anys a primera línia i has de tenir molta energia per poder entomar un altre mandat. I jo crec que 8 anys està bé i que puc seguir portant, però no des de primera línia. Però bueno, ho he fet, jo penso he treballat molt, tant com he pogut, m'he dedicat molt, i que 4 anys més em costaria. Per tant, jo penso que està bé, hem deixat unes línies marcades i que una feina jo penso que ha deixat pòsit, i ara ja, doncs, qui vingui, doncs, segurament ho tindrà una miqueta millor que quan jo vaig entrar. Cruz ha destacat sentir-se satisfeta de tot el treball fet durant aquests anys en què s'ha patit una pandèmia pel mig, i considera que és el moment de seguir en el món laboral que mai ha deixat de banda exercint d'infermera.